La cooperativa de l'Agrícola de la Conca és una cooperativa que té unes 500 hectàrees d'olivers. Estem fent 1 milió de quilos d'olives. Som a les muntanyes entre Prades i La Pena, és un entorn natural i al fons tenim el monestir de Poblet. És una zona de monestirs, museus, amb molta antiguitat i molta història. La marca Caputx és un oli, procurem fer-lo una mica afruitat. Esteu convidats a vindre a conèixer la nostra zona, el nostre entorn natural, les muntanyes, els paratges, els monestirs, els museus, la cova que és visitable, teniu un entorn molt maco i podreu degustar el nostre oli de la marca Caputx. Gràcies a vosaltres.